A 9 de cada 10 empresaris del sector comerç els hi ha costat trobar venedors al darrer any, sobretot per manca de preparació dels candidats. Aquesta dada contundent es desprèn d'una enquesta elaborada per l'Escola de Comerç i Distribució, l'ESCODI. Tot i que encara falta més d'un mes, la ciutat de Terrassa ja es prepara pel Nadal. El Raval de Montserrat s'està muntant al pessebre i els llums ja estan pràcticament instal·lats. Per primera vegada s'il·luminaran també tres xemeneies. La inauguració del naixement i l'encesa de l'enllumenat nadalenc es farà el 26 de novembre. El Cor de Cambra Fòrum Vocal donarà el tret de sortida aquest divendres a la 5a edició del cicle de música sacra coral al monestir de Sant Cugat del Vallès. Una proposta que neix amb la voluntat de seguir apropant aquest gènere al gran públic. Què tal? Bona tarda. Trobar venedors qualificats és un problema per a molts empresaris del sector comerç. Una enquesta de l'Escola Superior de Comerç i Distribució revela que la manca de preparació és la principal dificultat per contractar-los. A 9 de cada 10 empresaris del sector comerç els ha costat trobar venedors el darrer any, sobretot per manca de preparació dels candidats. Aquesta dada contundent es desprèn d'una enquesta elaborada per l'Escola de Comerç i Distribució. El 84% de les empreses enquestades han tingut necessitat de buscar venedors el darrer any. A la meitat els ha costat molt trobar el personal adequat i el 40% bastant. A només el 10% els ha costat poc o gens trobar les persones que necessiten pel seu comerç. La manca de preparació és la dificultat bàsica en gairebé el 70% dels casos. Força enrere, amb un 10% cadascun, la manca de candidats i la manca d'interès dels candidats. Per captar venedors, els empresaris fan servir més aviat eines pròpies que no pas professionalitzades. El 36% recluten personal suggerit pels propis empleats i coneguts i un 20% a través d'anuncis al mateix establiment. Només un 15% recorre a empreses de selecció de treball temporal i un 11% a un web específic. La tendència expressada a l'enquesta de l'ESCODI també és compartida per la Comissió de Comerç de la SECOT. El venedor és una professió i venedor ja denota una posició activa. Avui dia a les botigues esperem experiència. Hi ha moltes fórmules de comprar, pots comprar online, pots comprar amb autoservei sense tenir contacte humà i quan hi ha algun lloc on hi ha venda assistida el que vols és que trobar una persona que hi entengui, que et pugui ajudar a prendre una decisió. Llavors penso que és cada vegada el mercat exigeix que la gent estigui més preparada per complir bé aquesta funció. El client que tenim endavant, o sigui, el canvi de consum que hi ha hagut és un canvi que es queda i que fa que el consumidor hagi canviat radicalment. Està molt ben informat, compra on vol, no és tan fidel com era abans i, per tant, tu d'endavant tens un client que et ve assessorat, que sap el que vol i l'únic que ho pot comprar a casa teva, o pot comprar a internet, o pot comprar al veí, i l'únic que li has de fer és seduir-lo. Per tant, necessitem gent capacitada per seduir. L'enquesta de l'ESCODI s'ha fet a empreses que representen 1.200 botigues i més de 3.000 treballadors. L'Escola de Comerç és partidària d'enterrar el terme dependent per referir-se al venedor. Aquests dies s'està muntant al Raval de Montserrat el tradicional pessebre de Nadal, enguany obra de Santi Pasqual. També s'hi estan instal·lant els llums de Nadal. La inauguració del naixement i l'encesa de l'enllumenat es farà el dia 26 de novembre. Terrassa es prepara per rebre el Nadal amb el pessebre i la instal·lació de l'enllumenat festiu. Aquest any, per primera vegada, s'il·luminaran tres xemeneies de la ciutat. Les tasques de construcció del tradicional pessebre ja es poden veure al Raval de Montserrat. Per 7è any consecutiu, se'n fa càrrec l'agrupació de pessebristes de Terrassa. La instal·lació reprodueix una construcció palestina tradicional de sostres plans, amb diferents nivells d'alçada i amb diversos motius decoratius i d'ambientació d'època. L'autor de l'obra és Santi Pasqual. Els pessebristes compten amb el suport d'un equip de 5 col·laboradors en el muntatge. Per la seva banda, l'Ajuntament assumeix el transport, la infraestructura i l'enjardinament. També han començat els treballs d'instal·lació de l'enllumenat i ornamentació de Nadal a diferents punts de la ciutat. Terrassa tindrà 403 punts de llum, 86 més que l'any passat. Com a principal novetat, destaca la il·luminació de les xemeneies de la plaça Nova, de la plaça Didó i de la plaça de l'Anònima. El pressupost és de 77.100 euros d'aportació municipal, gairebé 11.000 més que l'any passat. Tots els elements lumínics són de baix consum.
se'n fa càrrec l'empresa Ingenieria, Construcciones i Tècniques d'Il·luminació SL. L'encesa de les llums i l'ornamentació de Nadal s'enmarquen en el programa de dinamització comercial i de les diferents activitats culturals i lúdiques impulsades pel consistori al voltant de les festes. La inauguració del pessebre i de l'enllumenat nadalenc es farà el 26 de novembre i restarà encès fins al 7 de gener. Terrassa tornarà a intentar obtenir els fons europeus FEDER per a la millora de la zona sud-est de la ciutat, amb un creixement sostenible i afavorint la seva regeneració urbana. L'Ajuntament va presentar la candidatura a la primera convocatòria del projecte europeu DUSI de desenvolupament urbà sostenible i integrat. El consistori esperava rebre finançament comunitari al 50%, però no el va aconseguir. Ara es presentarà la segona convocatòria per poder optar a aquests fons europeus vinculats. El tema s'ha tractat aquest dimarts en la reunió ordinària de la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, prèvia al ple del mes de novembre. La trobada també ha servit per aprovar la signatura del conveni de col·laboració entre Generalitat, Consell Comarcal i Ajuntament per a la gestió de l'arxiu comarcal, així com de la seva minuta. L'exdirector de l'escola Roser Capdevila de Terrassa, al barri de Torresana, ha estat condemnat a un any de presó per malversació de cabdals públics al destinar diners del centre per a ús individual. De fet, encara ha de retornar més de 8.000 euros dels prop de 21.000 que va desfalcar. També ha estat condemnat a una inhabilitació de 2 anys. La denúncia la va fer a inicis de 2014 l'AMPA de l'escola Roser Capdevila. En tenir coneixement dels fets, els serveis territorials d'ensenyament van obrir un expedient disciplinari i van posar el cas en mans de la Fiscalia. L'AMPA ja havia observat irregularitats des del 2009. Les més evidents són les que van des de setembre del 2013 a febrer del 2014, quan el director s'hauria gastat uns 10.000 euros en traspassos al compte personal, la compra d'una rentadora i tiquets injustificats. Abans de fer-se el judici, l'exdirector va admetre les irregularitats i es va arribar a un acord entre les dues parts que li ha servit com a atenuant. L'acusat està de baixa laboral des del març de 2014. També us expliquem que Sant Cugat ha presentat aquest dimarts una iniciativa pionera a l'Estat que permet la modelació de ciutats en 3 dimensions per obtenir tota la informació necessària per a la ciutadania, l'administració i les empreses. El projecte s'ha donat a conèixer en el marc de la Smart City Expo World de Barcelona. Sant Cugat unificarà en una mateixa base de dades tota la informació dels serveis urbans del municipi amb el projecte City Information Modeling, una prova pilot pionera a l'Estat espanyol de modelació en 3D de ciutats. El projecte s'ha presentat aquest dimarts a l'Smart City Expo World Congress a Barcelona, on Sant Cugat ha posat en valor que la innovació tecnològica ha de ser una corresponsabilitat de l'administració i el ciutadà. El potencial que ens dona això és tenir un control per part del ciutadà també, però sobretot per part de l'administració i en aquell cas d'empreses com si siguin productores d'energia o de manteniment de les instal·lacions, però això molt més exhaustiu de la ciutat. I alhora, si aquestes dades, tota aquesta informació que es té, es puja a una plataforma núvol com podria ser el Fewer o qualsevol altra, el que podem fer és fer la població molt més partícip d'aquestes dades i de les decisions que es prenguin. Aquesta aposta per la innovació tecnològica és un dels 4 eixos que conformen l'estratègia de l'Ajuntament per fomentar una ciutat intel·ligent. La captació i explotació de dades com a font de coneixement, la col·laboració público-privada i l'existència de moviments ciutadans proactius són els altres pilars de l'estratègia. Anem a un model de ciutats on l'impacte de l'energia serà fonamental i per això aquest impacte de l'energia ha d'estar molt ben regulat, molt ben gestionat. On anem a compartir dades, això vol dir que seran molt els ciutadans amb les dades de la ciutat que podran ells també desenvolupar aplicacions, ells mateixos regular-se els seus espais. El president Carles Puigdemont i l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, han visitat l'estand de Sant Cugat per conèixer el projecte de CIM. Des d'aquest dimecres i fins al 2 de desembre es talla el trànsit un tram del carrer Estanislau Figueres, al barri del Cementiri Vell. En concret, els vehicles no poden circular en el tram comprès entre els carrers Ramon i Cajal i Colom, com a conseqüència de les obres de millora del clavegueram. Des de l'Ajuntament de Terrassa es recomana als conductors utilitzar un itinerari alternatiu per evitar el tall del carrer Estanislau Figueres. En aquest sentit, es recomana seguir recte pel carrer Ramon i Cajal
fins a la carretera de Castellà i un cop en aquest punt utilitzar el carrer Colom. El periodista i historiador Marc Andreu ha presentat el llibre Les ciutats invisibles a la Biblioteca del Districte Segon. L'objectiu és posar el focus sobre municipis que no tenen visibilitat als mitjans de comunicació i que estan estigmatitzats per la societat. Can Anglada és una d'aquestes zones invisibles. Zones com Can Anglada, Nou Barris o La Mina comparteixen trets en comú. S'han considerat ciutats invisibles. El periodista i historiador Marc Andreu ha presentat aquest dimarts el seu volum de reportatges Ciutats invisibles a la Biblioteca del Districte 2 de Terrassa. Aquestes zones són barris de l'àrea metropolitana de Catalunya que normalment no apareixen als mitjans de comunicació. Aquestes ciutats són concorregudes i comuns, però no tenen presència a les agendes informatives. Quan apareixen als mitjans és per algun cas de successos o notícies amb connotacions negatives. La intenció d'aquest recull de reportatges és posar el focus sobre els municipis revistats per tal de donar-los visibilitat i reconeixement. Marc Andreu vol donar llum a una part del país que no es coneix prou i que està estigmatitzada en la societat. L'objectiu dels reportatges és una mica conèixer des de la perspectiva, diguéssim, del periodisme local, del background històric i fins i tot de l'anàlisi geogràfic i antropològic, si se li vol dir així, una part molt important del nostre país, de Catalunya, que és molt desconegut per nosaltres mateixos i que jo penso que cal posar en valor per entendre la societat i el moment actual, tant des del punt de vista polític, social, econòmic. L'autor ha destacat la importància de treballar sobre la panoràmica d'uns barris que en un moment van ser un actor principal en la història del país. Aquesta cita forma part del conjunt de presentacions del llibre que va començar al barri de La Mina i que continuarà per les diferents ciutats que Marc Andreu ha considerat invisibles. Vicky Losada ha estat designada millor futbolista catalana de l'any. El guardó el recollirà en la gala de les estrelles del futbol català que se celebrarà el dia 28 de novembre. La jugadora terrassenca, que la temporada passada va guanyar la Copa amb l'Arsenal Ladies i que ha tornat al Barça, ha rebut el 56% dels vots del jurat. Una altra futbolista terrassenca, Marta Corredera, ja va obtenir el mateix reconeixement fa un parell d'anys. En categoria masculina, el premi a millor futbolista català de l'any se l'endurà Gerard Piqué, mentre que el tècnic del Manchester City, Pep Guardiola, ha estat designat millor entrenador. Canviem d'esport. La cinquena edició del White Padel Festival se celebrarà aquesta vegada durant dos caps de setmana, del 25 al 27 de novembre i del 16 al 18 de desembre. S'espera que hi participin més d'un centenar de parelles. Torna al White Padel Festival al Club Natació Terrassa, el torneig que, a més d'esport, també ofereix un munt d'activitats lúdiques al seu voltant. És la cinquena edició d'aquest esdeveniment que té lloc dos cops l'any, a l'hivern i a l'estiu. La principal novetat d'aquesta edició d'hivern és que la competició es desenvoluparà en dos caps de setmana i no en un, com fins ara. Serà del 25 al 27 de novembre i del 16 al 18 de desembre. Ens trobàvem que potser en un cap de setmanes o en una setmana eren molts partits i molta la gent jugava masculí, femení, mixtes i se'ns liava una mica el tema i aquest any hem fet amb dos caps de setmana. En el primer cap de setmana es disputaran les categories femenina i masculina i durant el segon les kits per a nens d'entre 8 i 14 anys i mixta. El White Padel Festival té una vocació més lúdica que estrictament competitiva i per això també comptarà amb una village amb servei de bar, venda de material esportiu, actuacions de hip-hop i una activitat sorpresa. Els dos dissabtes comptaran amb una barbacoa tant per grans com per petits. I en el segon cap de setmana, com que hi ha els mixtes, però també hi ha els kits, i com deia bé el Jordi, hi ha molta afició aquí de nanos i de més, doncs fem una party burger, que també serà molt xulo perquè puguin dinar tant els nanos com la gent que estigui jugant al mixte, com els pares, avis i qui vulguin. Volem que la iniciativa s'adreci no només als jugadors i als aficionats de pàdel, sinó també a qualsevol soci que vulgui passar una bona estona en companyia dels seus amics. Els organitzadors del torneig asseguren un mínim de 3 partits per cada parella, que disputaran una primera fase de grups i després eliminatòries. Les inscripcions estan obertes fins al 21 de novembre per a categories masculina i femenina i fins al 13 de desembre per a equips i mixtes. En bàsquet femení, el Club Natació Terrassa acabava amb la imbatibilitat del Barça. Vicente Gómez s'estrenava a la banqueta del natació guanyant el líder per la mínima gràcies
a una cistella de cram a l'últim minut. Per la seva banda, la Jet Q Esport es desfeia del Granollers amb una gran actuació d'Helena Silva. Millor estrena no hauria pogut tenir Vicente Gómez a la banqueta del Club Natació Terrassa. Un equip que fins ara s'havia mostrat irregular i dubitatiu va ser capaç diumenge de guanyar a tot un Barça CBS que arribava al pavelló del Bonaire havent guanyat els 8 partits disputats, i ho va fer amb èpica. El Barça va començar millor. Al segon quart ja va agafar un màxim avantatge de 16-25 que feia presagiar una nova victòria del líder. El Natació, però, va reaccionar i va endosar un parcial de 12-2 gràcies a la inspiració de Ramírez i Olmo des de la línia de 3. A la segona part, el Barça seguia comandant el marcador, però vigilat de prop per les terrassenques que tenien en Smith i Olmo les màximes anotadores. A falta d'un minut, però, la nord-americana Octavia Cramp aconseguia finalment posar per davant el Natació, signant el 59-58 definitiu. La Jet Q Esport no va haver de patir tant per desfer-se del Granollers, tot i el mal inici de partit. El primer quart va acabar amb un pobre 4-8. El Granollers va seguir mandant el marcador en els següents minuts, però la Jet es va treure la son de les orelles gràcies als tres triples de Soumà, Silva i Diao. A partir d'aquest moment, les terrassenques es van posar per davant i ja no donarien opcions al Granollers. En el darrer quart, un parcial de 7-0 d'Helena Silva, màxima anotadora amb 18 punts, sentenciava el maig, que acabaria 49-35. La Jet és tercer de la Copa Catalunya, mentre que el Natació és sisè. L'adaptació, percepcions i adversitats a les que ha de fer front una persona després d'una lesió medul·lar traumàtica, sobre aquest tema han parlat aquest dimarts Jordi Moles i Jonathan Fuentes en una taula rodona a la Biblioteca del Districte Tercer. Moles i Fuentes han aportat d'una banda la visió de pacient lesionat i de l'altra la d'un metge especialista. Jordi Moles és el protagonista del documental Els anys guanyats i del llibre Converses. És professor col·laborador de la Universitat de Vic i de l'Institut Goodman, a més de coordinador de voluntariat de l'Associació Sant Tomàs. Per la seva part, Jonathan Fuentes és especialista en traumatologia i rehabilitació, així com sotspresident de la Unió Atlètica Terrassa. De fet, la UAT col·laborarà aquest any amb la Marató de TV3, dedicada a les lesions medulars i cerebrals traumàtiques i ictus. La taula rodona ha estat el primer acte que han organitzat en aquest sentit. L'Institut Industrial ha fet donació d'una part del seu fons documental a l'Arxiu Tubella. De fet, l'arxiu s'ha encarregat de documentar, catalogar i classificar els documents. Aquest dilluns, el president de l'Arxiu Tubella, Ramon Palau, i el de l'Institut Industrial, Josep Armengol, han signat el conveni de donació. Es tracta de 89 volums que sumen 8,75 metres lineals de documents administratius, bàsicament fins al 1936. Conté informació de les diverses etapes de la institució, com els socis i els noms de tots els seus presidents. L'Institut Industrial es va fundar l'any 1873, fruit de la fusió de dos gremis de fabricants de llana. De l'Institut neixen altres institucions com el Banc de Terrassa, la Caixa d'Estalvis de Terrassa, la Mútua, la Cambra de Comerç, l'Escola Industrial o el Condicionament Terrassenc. L'entitat es va integrar el 1978 a la nova patronal CECOT. Més coses, el Cor de Cambra Fòrum Vocal donarà el tret de sortida aquest divendres a la 5a edició del cicle de música sacra coral al monestir de Sant Cugat del Vallès. Una proposta que neix amb la voluntat de seguir apropant aquest gènere al gran públic. El cicle de música sacra al monestir arriba enguany a la seva 5a edició com una proposta consolidada a la ciutat i amb la voluntat de posar en valor el patrimoni cultural de Sant Cugat. El cicle l'organitza Camerata Sant Cugat amb la col·laboració de la parròquia de Sant Pere d'Octavià en benefici de Càritas i el suport de l'Ajuntament. L'organització defensa que la música sacra coral és actual i trencadora perquè aposta per la cultura en un moment on és més necessària que mai. La manca de discurs de la societat occidental, de la societat que estem vivint una crisi enormement punyent des del 2008 i que no s'ha acabat, que és una crisi de valors, de fet, i profunda, l'autèntica revolució en el que s'ha d'apostar realment és en l'educació i en la cultura. O sigui, la gran arma que tenim davant d'aquesta incertesa és la cultura i l'educació.
El cicle, que s'allarga fins al maig, s'amplia en guany i arriba a les 6 actuacions amb la programació d'un cor de Suècia. Tenim un nom propi, el de Sofia Ugarte, ha resultat la guanyadora de la 8a edició del concurs de pintura del Cor Ovell de Terrassa. Enguany el certamen tenia com a títol El Novembre Cels, en homenatge al desaparegut pintor Josep Maria Permanyer. En total s'havien presentat al concurs d'enguany un concret 37 obres. La pintora terrassenca Sofia Ugarte és la guanyadora del 8è concurs de pintura del Cor Ovell. Aquest any el certamen tenia com a títol El Novembre Cels i estava obert a tot tipus de tècniques artístiques. La guanyadora s'ha emportat els 1.000 euros del guardó. El jurat va donar el seu veredicte en un acte que es va fer el passat dissabte a la tarda. El segon premi, de 500 euros, ha estat per la també terrassenca Manoli Tàpies i el tercer, dotat amb 200 euros, per la també agarenca Marina Fàbregas. Es repetien els mateixos imports econòmics pels guanyadors respecte a l'edició de l'any anterior. En total s'han presentat al concurs 37 obres que ara es poden veure fins a finals de mes en una exposició a la Societat Coral, al carrer Sant Marian. L'obra havia de ser original, sense signar i sense enmarcar. Un jurat format pel regidor de Cultura Jordi Flores, el pintor Antoni Sazatornil i el col·leccionista Miquel Font ha determinat aquest veredicte. El concurs de pintura del Cor Ovell és una iniciativa del desaparegut pintor Josep Maria Permanyer, amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa, de la Fundació Privada Sant Galderic i del local Fred Ester. Fins al 10 de desembre es pot visitar a la sala Espai G d'Art de Terrassa del carrer de la Palla l'exposició d'escultures i gravats d'Àngel Camino, titulada Silencis, peces pel palmell de la mà. En la mostra es poden veure diversos treballs d'Àngel Camino, el qual va decidir dedicar-se a l'escultura després de conèixer l'escultor basc Jorge Oteiza a l'escola de Deva. A Silencis, peces pel palmell de la mà, l'autor convida a pensar el visitant amb obres que es poden agafar i tenir al palmell de la mà, moure-les o posar-les en diferents posicions. Amb imatges d'aquesta mostra acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé. Thank you.